La segona marxa pel túnel de Sóller gratis ha estat aquest cap de setmana. Hi ha hagut marxes des de Bunyola, organitzada per l'Associació de Veïns, i des de Sóller, impulsada per la Plataforma Lliure de Peatges. En total, més de 300 persones a banda i banda del túnel per reivindicar la gratuïtat d'aquest pas. Els veïns de Bunyola no compten en cap tipus de bonificacions, mentre que uns 6.500 veïns de Sóller, Fornalutx i Escorca fa 2 anys que paguen de la seva butxaca un peatge que està subvencionat i que el govern de les Illes Balears els deu. El deute puja a 2,5 milions d'euros, el que suposa un avançament d'algunes famílies de fins a 6.000 euros. L'any passat varen lliurar 1.800 instàncies a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient i Territori per demanar el pagament del deute i la resposta rebuda des de Tresoreria va ser que no hi ha dobbers. Hi ha una reivindicació que també fan els de Sóller, que és que aquesta bonificació que tenen, que el govern se va comprometre a pagar-los amb l'excusa que no hi ha dobbers, que no hi ha, per la crisi no hi ha dobbers, no paguen les bonificacions i les subvencions en els sollerits, en els quals en aquell moment se van comprometre a donar-los. Si passes una vegada i dues, són uns 60 euros cada mes que deixen d'ingressar o que els costa anar a fer feina. Tots els afectats, i molts de mallorquins en general, recorden que aquest túnel està lligat al cas de corrupció de l'expresident del govern balear, Gabriel Canyelles. La Plataforma Lliure de Peatges assegura que el túnel està amortitzat. Per això la reivindicació que ja fem és que aquest túnel s'ha de rescatar, si hi ha dobbers per rescatar la banca, i poden rescatar aquest túnel, la concessió d'aquest túnel, a fi que sigui gratuït, la gent no ha de pagar per passar una infraestructura com no pagam per emplear l'autopista d'Inca o qualsevol altra infraestructura com ho ha fet la Conselleria d'Obres Públiques. Son 10 minutos y terminamos. Aunque sean 10 minuts. Nosaltres probablement presentarem qualque denúncia perquè això crec que no pot fer. Consideren també que la demanda per la via institucional està esgotada. Amb la iniciativa No vull pagar, del passat 20 de maig, 150 conductors varen ser sancionats amb 30.000 euros per no aturar-se al peatge o per interrompre el trànsit. La plataforma recorrerà les multes i plantejarà noves reivindicacions.